han abierto el pantano, claro, el río ya no daba más agua, pues al multiplicarle el agua fue cuando vino poco a poco y inundó todo el pueblo. ¿Qué ha pasado? Pues claro, yo he visto todo, 1 metro y pico de agua, 1,20 m, 1,30 m de agua. Sacarla porque no Pues sabía a ni- cubos, A cubos. a cubos. Pero tanto como la sacaba, tanto como entraba. Y digo, pues nada, ¿sabes qué? Déjala que se pudra ahí. Y ahí la dejé. Sí, ha començat a entrar aigua, s'ha desbordat per allà pel riu, ha arribat fins aquí, hem ficat una fusta i tot, però és igual, pel clavegueram ha començat a sortir cap a darrere, tot això inundat, guaita, totes les marques, tots els mobles, mira el que hem tingut que fer al sofà, perquè no es mulli i, en fi, un desastre. Bueno, que entri a dintre a l'aigua no, és el primer dia. Avui és el primer dia. Però els altres dies ens havia arribat a la vora, però no ha entrat a dintre. Aliments, les bicicletes no sé com estaran, que les tinc allà fora, i, en fi, en primera vista, els mobles encara aguanten.